El dia catastròfic de les 5 nenes. Hi havia una vegada 5 nenes amb mala sort i es deien Martina, Ingrid, Noa, Carmen i Estrella. Oh, què és això? Quin fàstic! Oh, se m'ha caigut el pot de pintura! Estrella! Ah, se m'ha fet caca un ocell! Una de les 5 nenes era la més gafi, la Estrella. Una bruixa li va seqüestrar i li va canviar les seves ulleres per altres que li donaven mala sort. Mentrestant, les altres noies estaven buscant a l'Estrella cridant. Estrella, on estàs? Aquí! Després de trobar l'Estrella, a la casa van trobar 5 portes horribles. Van obrir la porta més misteriosa i van trobar un llibre del malefici. I l'Estrella va trencar les ulleres. I mai més van tenir mala sort, perquè els fantasmes van fugir.